Gràcies, senyor president. Senyors diputats, senyores diputades, vull pujar a la trona per a dir sí a aquesta comissió d'investigació i dir que ja era hora de plantejar això en les Corts Valencianes després de la negativa sistemàtica que se va fer durant 4 anys a totes les comissions d'investigació que se van demanar en ares de donar transparència a la gestió feta per el govern valencià, per les persones que estan encarregades de les institucions, ja siguen provincials, ajuntaments o de la Generalitat, i que estan íntimament lligades a casos de corrupció. És inevitable que després del sí, que no tindria ja per què argumentar més, argumente el per què estem en contra d'aquesta negativa que fa el Partit Popular. Se diu així, vostès ho hauran sentit ara mateix, que se demana investigar uns fets que estan siguent investigats en els òrgans competents. Però durant molt de temps, i encara a dia d'avui, vostès estan lligant a aquests òrgans competents a qualificatius com manipulació, mala interpretació, estan fent suposicions, estan fent interpretacions, és a dir, vostès que diuen que s'estan fent maniobres polítiques dels òrgans competents que estan investigant en el jutjat i a nivell policial aquests casos de corrupció, vostès estan dient públicament, els membres del govern valencià, els membres de les diputacions i dels ajuntaments que estan assenyalats per corrupció, estan dient que estan manipulant, estan dient que estan interpretant, estan dient que estan fent suposicions i que estan malinterpretant la realitat. I clar, uno diu, bé, doncs ja que ells estan malinterpretant, per què a nosaltres no ens deixen interpretar conforme a lo que toca? Per què no? Se diu que el que resta que amagar, el que nada teme, nada esconde. Se diu, el que nada teme, nada esconde. I jo crec que és una frase que tothom hem de tindre interioritzada. El que nada teme, nada esconde. I què amaguen vostès? Jo sempre repeteixo el mateix. Vostès estan empecinats en dir que això és una maniobra electoral, que nosaltres estem confosos, que volem atemptar a la presumpció d'innocència, etcètera, etcètera, i per què no ens donen l'oportunitat de tindre que rectificar en totes les coses que hem dit en seu parlamentària o fora de la seu parlamentària, sobre irregularitats i sobre el mal que vostès han gestionat de forma obscurantista la gestió pública. Per què no ens donen aquesta satisfacció? Per què no se donen vostès aquesta satisfacció de que una vegada se faci una comissió d'investigació tinguem que eixir als mitjans de comunicació i dir no hi ha res de res, perquè el que nada teme, nada esconde, i efectivament no tenien que amagar absolutament res vostès. Però no, de nou tornen a vindre així i confonen una qüestió que a nosaltres ens sembla preocupant. De nou tornen a confondre la separació de poders. Així en les Corts Valencianes es pot fer una investigació encara que estiga sub judice. Perdonen que li ho diga, senyors del Partit Popular. Quan els atemptats de l'11M o quan l'accident tan terrorífic que vam tindre en el metro València se feren sendes comissions d'investigació malgrat que hi havia investigacions i hi havia secret de sumari i estaven sub judice. O vostès se pensen que nosaltres no sabem de lo que estem parlant? O vostès se pensen que nosaltres ens xuclem el dit? Senyor Peral, com que diu que no? De veritat que no? De veritat que no se feren comissions malgrat que estaven els processos sub judice? Com que no ho sap? I aleshores per què diu que no se pot? Que no ho sap? Pues no diga que no se pot. Clar que se pot investigar, perquè se fa una investigació política d'uns fets que deriven d'una mala gestió i que s'han de responsabilitzar aquells que ho han fet políticament també, que després contestaran en els jutjats i a la policia de totes les acusacions. Però si s'han fet les coses malament en les gestions, s'ha perjudicat el bon nom d'aquests municipis i d'aquestes institucions perquè vostès han volgut dur per un camí molt obscur les gestions que s'havien de fer, aleshores, això toca aquí. Sí, toca aquí. Per què vostès falten a la intel·ligència de tots els que estem en aquesta part de la bancada o en els mitjans de comunicació i ens venen la moto argumentant una cosa que no pot ser, que no és real i que ja s'ha produït així? Miren, vostès no volen
perquè efectivament tenen molt que amagar i molt que tindre por. I per això han fet aforats als membres que estan investigant. Però més encara, senyor Rus, si té ganes de parlar, demane la paraula. Però tenen molt que amagar quan han fet aforats a membres que estan investigant per la justícia. I per tant, jo crec que avui hauríem fer un sí rotund per a donar-li contundència i sentit a les paraules que el senyor Fabra va fer en la trona de les Corts. Moltes gràcies, senyora Moya.